Per una Tarragona més neta, jo reacciono. Reduïm residus plàstics i d'alumini amb els portaentrepans reutilitzables a Tarragona, amb dissenys exclusius de la ciutat. Emporta't un dels tres models disponibles, natura, patrimoni i reciclatge. Aconsegueix el teu entrant a tarragona.cat/jo reacciono i participa en el test en línia. Reduïm residus, reconstruïm el futur. Ajuntament de Tarragona.